dic? Què t'interessa gaire, això del món de les plantes? Com tu ja bé saps, sóc un inútil plantar, amb el qual les plantes que tenim a Documenta no els hi tinc gaire apreci, però potser amb aquest llibre que ja us explicaré el perquè, doncs perquè aquesta setmana he triat per parlar un llibre que es diu Sensibilitat e Inteligencia en el Mundo Vegetal, de dos autors, Stefano Mancuso i Alessandra Viola. I d'aquest llibre el que, bueno, ens parla de que les plantes estan tan evolucionades com la resta d'éssers vius i que vol atacar aquesta creença de la humanitat en la qual les plantes són éssers inferiors. I ell diu no. Ells diuen no, no ho són, són iguals d'evolucionats que la resta, sé que la seva evolució és tan diferent que no ho acabem d'entendre encara que ho sapiguem, que estan tan evolucionades. Jo crec que és un pamfleto, el que passa diu un pamflet, eh? És un, fet amb rigor, però és un pamflet, una proclama, i això és el que m'ha tret d'entrada. No? Sí, perquè té una força a l'hora de dir jo crec en això, jo crec en això, i us ho vull transmetre, i us ho vull... Que és, i té elements de pamflet, vull dir, quan cada vegada que posa una paraula en grec la posa per donar veracitat al que... Llavors posa la paraula en grec i la traducció, sí, i això vol dir això, sí. I tal, ho fa, no perquè, perquè els que no sapiguem grec ho entenguem, no, ho fa per donar aquest rigor científic i d'estudiós i d'humanista. El que passa que una part del que diu, o sigui, el fons de la teoria, és cert, o sigui, les plantes estan tan evolucionades com la resta d'éssers evolucionats. L'únic que el camí és diferent i elles van triar quedar-se quietes. Aquí es veu els bàrbars, pensem que són inferiors perquè no parlen el nostre llenguatge. I les plantes, com que fan servir uns recursos diferents, i tenen una manera de viure absolutament diferent a la dels mamífers, doncs sembla que hagin de ser inferiors. I no. Són tan intel·ligents i tan hàbils per sobreviure, que és l'únic que interessa als seres vius, sobreviure, sí. Que el que passa és que tenen uns altres recursos, i el que m'ha fet molta gràcia a mi és que no cal saber de botànica. No. Amb la formació general d'un batxillerat s'entén tot, no et diu coses estranyes ni fórmules químiques, no. Però juga molt amb conceptes bàsics que tothom pot entendre i exemples molt clars del que vol explicar. A mi em va fer molta gràcia quan explica que en un inici hi havia els paramecis o les amebes, que són, i et posava una ameba de mamífer i una ameba del món vegetal, per dir d'alguna manera, i com unes evolucionen cap a una banda i a quedar-se quietes, sí, i les altres a moure's. Unes a moure's i l'altra a quedar-se quietes. Això no m'ho havia plantejat mai i això m'ha agradat molt. Sí, sí, i penso que és la clau del llibre del que li dona valor, no? Que et fa plantejar-te una cosa que, com a bàrbar, donaves per suposada fins ara, que les plantes estaven allà per regar-les i perquè creixessin, no? I no, aquí dona molta més informació. Molta més informació, demostra la seva importància per la nostra supervivència, o sigui que els hi devem moltes coses. Està ben escrit, és divulgatiu i té aquesta força del pamflet que a més fa, són 150 pàgines que passen ràpidament i el recomanem.